Tornar amb una obra que és col·lectiva, participativa per descomptat, que té a més connexions mediterrani o amb tota aquesta idea de missatge i de fusió i de modernitat, de que en aquest moment les hòsties s'empaqueten i es venen en un paquet, no? I es posa una etiqueta amb unes barres de codi. I tu pots comprar no hòsties de granel, sinó ja empaquetades. Miralda es mou pel món amb la seva càmera a punt per robar qualsevol instant màgic. Un sabor que l'atrau, una matèria que el sedueix, una textura que l'intriga. Tot allò que pot alimentar la nostra ànima, passant pel sedàs d'una transformació conceptual dins del cosmos de l'artista. Els objectes, els conceptes, les idees, els costums al voltant del menjar, formen part d'una família on els lligams són valors universals. Miralda, c'est un peu comme un prophète qui nous annonce ce qui va se passer dans les 20 ans à venir. Tous les problèmes écologiques, d'échanges culturels, le nord, le sud, etc. Tout est annoncé dans son projet. Ça, ce sont toutes les suspensions qu'on doit mettre. Qu'est-ce qu'on fait Toute cette histoire de marketing et de vente, qui est impressionnant, tout ce que provoque et toute cette... atles de grafismes i de negocis i de intercanvis i de mercat negre, que és, vull dir, vendre, no vendre. C'est l'autre qui sent un peu. Tu as celle en arrondi, voilà, qui sent un peu moins lente, il me semble. Oui, c'est celle-là. C'est celle-là. Et justement, elle m'a dit que non, c'était pas la réception. C'est le moment qu'il y avait l'exposition du vin ici, avec quelque chose de vintage ici. Amb les connotacions antropològiques, rituals, lúdiques del menjar, Miralda recrea símbols, icones i personatges amb una mirada estètica sobre cultura, civilització i existència. C'est dans la rencontre avec l'art qu'on a une autre chance peut-être d'avoir d'autres cheminements de la communication. Pourquoi? Parce que ça déclenche des choses, ça déclenche une réflexion dans notre imaginaire. Pensar si realment què és el que tenim que, o què és el que ens fan menjar o no, o què és el que realment ens convindria o el per què, perquè certes coses es mengen a cert moment i no, o perquè precisament hi ha molts que ni tindran ocasió ni de provar-les. Le travail de Miralda n'est pas le travail d'un collectionneur comme les autres. C'est-à-dire que c'est parce que c'est un artiste que sa collection a cette forme, cette qualité, cette mise en forme. Parque bleu, braise à Dorian de la jeunesse de Portier-le-Mézoise. Parque rouge, le bayalène de l'amicale et des pêcheurs Tête-Molle. Les tradicions populars de Set provoquen en Miralda una reflexió sobre el mestissatge de l'art contemporani, amb una cultura nodrida per la Mediterrània. La recerca de noves lectures del menjar és capaç de desvelar una conclusió essencial. Digue'm què menges i et diré qui ets. El Miralda és una persona que t'obre una finestra allà on hi ha una paret totalment tupida, que mai et pots imaginar que hi pot haver-hi una finestra, i te l'obre. Es té que manifestar aquesta història, vull dir que no pots solament digerir i empassar-t'ho tot. La vida està carregada de merda i no te pots continuar
i continuar menjant, no? Vull dir, tens que arribar a un punt i que dir, bueno, això em convé, això no em convé, no? Un artiste qui décide d'un projet et qui fait intervenir autant de gens autour de lui, et je trouve ça délirant, fou et grand et magnifique. El documental Miral de Table enfoca la importància d'un artista reconegut internacionalment, submergit en reflexions quotidianes, pragmàtiques i espirituals, que omplen una exposició sense precedents al Museu des Arts Modest de Set. De la xarxa a la taula, de la terra a la cuina, de les herbes màgiques als empaquetats de supermercat, el ritual per compartir l'aliment, el cinema, els còmics, els sacrificis litúrgics o les celebracions d'un guisat són representats a través d'un arxiu únic al món, amb les col·leccions del Food Culture Museum sortit de Miami per primera vegada. Vida i mort, cultura popular i contemporània, màrqueting i tradició rendeixen homenatge al sant estómac, que, com diu Miralda, regeix un cercle vital inexorable, on l'acte de menjar fa que no s'aturi.